Estem molt contentes de poder compartir aquest moment tan especial amb tots vosaltres, mestres, companys i familiars. Gràcies a vosaltres hem pogut complir el nostre somni, fer-nos educadores per poder treballar dintre d'aquest món tan important com és l'educació. Gràcies a l'IOC, nosaltres que som mares, hem pogut compaginar feina i estudis. Gràcies a l'eficàcia i al bon funcionament de l'entorn virtual, ens ha estat molt fàcil realitzar aquests estudis, adequant-nos al nostre ritme i horaris. Cal mencionar també el bon recolzament que hem tingut per part de tot el professorat. Doncs amb el seu seguiment, els dubtes s'han esvaït molt ràpidament i no ha estat un obstacle per poder continuar. També agraïm els seus comentaris de suport, doncs han estat com un copet a l'esquena, carregat d'ànims i de motivació per seguir endavant. Volem transmetre un missatge d'agraïment a tots els companys que al llarg d'aquests anys han compartit generosament els seus resums de temaris, les seves informacions als fòrums amb tots nosaltres. I sobretot gràcies a les persones més importants de les nostres vides, els nostres fills, els marits, familiars. Hola, bon dia a tothom. Per a mi, i suposo que com per a molts de vosaltres, ha estat tot un repte el fer aquesta formació. En el meu cas, més concretament, la llengua semblava una barrera que gratament he creuat, una mica, per això, només. En primer lloc, vull donar les gràcies per haver-me convidat a l'IOC i compartir aquest moment amb tots vosaltres. I, jo, a part de fer batxillerat, també vaig fer el GES, tercer i quart de l'ESO, i vull dir que estic molt satisfet amb l'atenció que em van atendre tant al GES com al batxillerat, perquè soc dislèxic, i la veritat que en cap centre presencial m'han atès tan bé com en aquest. Vull donar les gràcies a tots els docents que he tingut, perquè sense ells no podria haver arribat on soc, els companys també, i també felicitar-vos per la vostra graduació. Hola, bon dia. Soc la Carmen Torremadé i voldria compartir amb vosaltres la meva experiència. Tinc 65 anys i avui soc aquí perquè en 50 anys de retard obtinc el títol de graduat escolar. Com tantes altres persones de la meva generació, per circumstàncies del moment que es vivia, amb 12 anys vaig haver de deixar l'escola per treballar. Em va acompanyar la certesa que quan pogués tornaria a estudiar, però no va ser fàcil. En 2 ocasions vaig materialitzar l'intent de tornar a l'escola. Era ja adulta, però els horaris eren incompatibles amb la feina. Finalment, en un centre em van parlar de IOC, on es podia estudiar des de casa, i em vaig embrancar en aquesta experiència, que m'ha resultat molt positiva i gratificant.